Fonètica i fonologia, el fonema elle. Ja, ara repetiu vosaltres. Ye, repetiu. Lli. Jo. Llu. Molt bé. Ara repetim les paraules. Llac. Llapis. Llarg. Llevar. Llavis. Llegir. Llet. Llibre. Lliri. Callar. Llit. Llonganisses. Castell. Llorer. Lluna. Llampec. Llop. Martell. Llum. Cabell. Collar. Tovallola. Cavall. Segell. Cavallers. Ara vosaltres a soles. Mireu la imatge i digueu què vegeu.